Tampoc ho sembles un immigrant. No? Què semblo, doncs? El protagonista d'una versió porno de Matrix. Doncs aquí ho diu ben clar qui sóc. D'acord, i què vols que faci? És al revés. Sóc jo, que puc fer alguna cosa per tu. Mira, no estàs sol, noi. Passa molt més del que et penses. Els súpers maten centenars de persones cada any, danys col·laterals. No pot ser, sortiria a les notícies. La gent posaria el crit al cel. Mira, de tant en tant sí que se sap, com el cas de la Robin. Però passen moltes més coses que s'amaguen i no es fan públiques. Per què? Que no és obvi. Entrades de cinema, marxandatge, parcs temàtics, videojocs... Una indústria mundial multimilionària que rep el suport de grups de pressió empresarials i polítics de totes dues bandes. Però el motiu principal que no se'n parli és que la gent no en vol saber. A tothom li agrada la seguretat que li proporcionen els súpers. Saber que un malparit daurat caurà del cel i els salvarà perquè no ho hagin de fer ells mateixos. Si sabessis la merda que porten entre mans... És una puta vergonya. Però aquí... és on entro jo. On entres per fer què? Per estovar-los si es passen de la ratlla. Com s'estova un súper? Vinga, va. A on? T'encantarà. No ho crec. Escolta, m'ha agradat molt, de veritat, però... gràcies per aquesta conversa tan estranya, però... no vull anar enlloc més amb tu, així que... me'n torno a la feina. Gràcies. Hiwi! Hiwi! És la teva única oportunitat. Si me'n vaig, no tornaré. T'ofereixo la possibilitat de venjar-te dels que van matar la teva noia.